Obrim portes per tractar tota l'actualitat que envolta el Futbol Club Barcelona amb el president de la penya barcelonista Lleida 1970, Josep Pigatà. Doncs bé, que som-hi, recta final de la setmana, recta final del programa. Sou dels estudis d'UOU Lleida Ràdio, el president de la penya barcelonista Lleida 1970. Josep Pigatà, molt bones. Hola, molt bones. Amb el president toca parlar del Barça, toca parlar de futbol. Farem una miqueta avui sí de prèvia de les eleccions d'aquest diumenge. Ho deixarem pel final de la secció d'avui, perquè començarem parlant, evidentment, Josep, del partit d'aquest dimarts en Champions. Se sabia que no seria fàcil. No. I jo crec que al final es va celebrar l'empat. I tant, i tant. I a més ho vam celebrar junts, no? Sí, estàvem a la penya. Estàvem a la penya. Molt gràcies per venir. De res. A veure, jo el que puc donar com a títol d'aquest partit és que el Barça resisteix a la tempesta de Sant James Park i aconsegueix un molt bon resultat. El temps afegit, donant nom al nostre programa. Sí, senyor. Mira, ben fet, ben lligat. Ben lligat, no? Ben lligat. Jo et deia al descans... Sí, perdó, dis. No, t'he tallat, perdona. Jo al descans et vaig dir firmo l'empat i et vaig arribar a dir... Sí, ja ho sé. I fins i tot firmo l'1-0 en contra. Ho tinc apuntat. No vaig anar tan mal desencaminat. No. Jo t'he de dir que... A veure, amb això que dius, estic completament d'acord. Tots, jo no mai firmo un empat, ja ho saps tu, i menys un 1-0. Evidentment. Però t'he de dir, com tu dius molt bé, que fins al minut 86 no firmava ni l'empat ni res. Més aviat pensava que perdríem. Però bueno, això no firmava tampoc. Però sí que després, al marcar ells el 1-0, amb una jugada tonta, però bueno, la van fer. I tant. La van fer i vaig dir, hosti, què té? 86 amb 1-0 que acabi aviat ja. Perquè no cal que vagin que més. Opcions de sobres per dimecres remuntar l'eliminatòria. Exacte, però clar, això és el que vaig dir, i per tant, en aquell moment anàvem 1-0, anàvem perdent, perquè veia que podíem fer un altre. Però, amb el minut 94, vam fer una genialitat de l'Olmo, que no va fer res més. No. Bueno, també va jugar menys, Sí. I després, la Yamal li van pitar penal correcte, com tu vas dir molt bé, una tonteria, no calia aquest penal. És d'un defensa, és una errada del defensa absoluta. Sí, però absoluta. I aquí s'ha de veure que la Yamal va agafar la pilota i va dir, ho tiro jo. I amb un noi de 18 anys no va fer res més al partit, però ja en va tindre prou. Amb això... De fet, jo li comentava al Quim, el company de redacció, el dimecres ahir al matí, i li deia, crec que a més el que cal destacar és que un jugador com Lamine, amb la joventut de Lamine, un altre cop demostra que li és igual si en té 17, 18 o els que tingui. Sí, i li és igual passar per damunt del Rafinha que el que hi hagi al davant. Vull dir, ell, aunque hagués hagut el Lewandowski al camp, ell hauria tirat el penal. I amb això s'ha de reconèixer, no, s'ha de veure que és un jugador que té molt futur i té una gran personalitat. Moltes vegades potser no l'entenen prou bé, o bé potser també jove i per coses que són pròpies de la seva edat, no? Però bueno, va demostrar una... I tant, a part va llançar el penal amb calma, enganyant el porter. Sí, semblava com si fos un veterà, però veterà. Absolutament. La veritat, vull dir, jo que normalment no miro els penals, que et vaig dir tu, que no el mirava, me vaig mirar. Mira, vaig dir, el miraré. I vaig tindre la sort de veure el gol. Bueno, dit això, el partit, i com molt bé vam dir tu abans, va ser un partit molt fluix del Barça. El Barça va ser inferior al Newcastle. Molt inferior. No cal que ens n'enganyem. No cal donar-li més toms, que va ser molt inferior. Físicament, però molt un abisme. Sí. Tècnicament, no ho sé, perquè no mos van deixar jugar. Per tant, tampoc. Jo l'únic que destacaria d'aquest partit
són 4 noms propis. Vinga. Mira, primer, evidentment, la parella de centrals, Pau Covarsí i Gerard Martín, que s'estan afiançant. Absolutament. Com abans teníem l'Iñigo Martínez, Sí. doncs aquest se diu menys, no es diu menys que Martín, però li falta I l'E. queda la meitat, no? Però bueno, és igual, però s'estan acoplant, però molt, molt, molt bé, Molt bé. Després, el porter. Sí que no va fer cap parada, una, però ja era fora d'això, però bueno, la va fer. Una de mèrit, les demés, ara, no en va fer cap més de mèrit, però sí que la seva col·locació, les seves sortides, tot van donar una tranquil·litat a la defensa que ell jugava com a segon central. Potser el gol hauria pogut fer alguna més. Bueno. Potser hauria pogut sortir. Vale, des de fora es va molt bé. Sí, clar, és molt fàcil. Des de fora, diem tot jo que sí que ho porteu i diu moltes vegades dolent, potser hauria sortit, o potser no, en què està del camp. Però bueno, i després, el debut d'un altre noi Sí, senyor. jove. Un tal Javi, bueno, un tal no, el jugador que es diu Javi Espar, que és de la mateixa quinta o de la mateixa tongada del Pau Covarsí, Vale. la Minyamals i tots aquests. Diuen, segons va dir el Flick en unes declaracions, que el compare amb el LAM que ell va tindre. A veure, Quines comparatives? sí, Que aviat es compare. sí, massa, massa. Però no, ell ho diu, potser, suposo, per la forma que té de jugar. No ho sé. Jo no ho sé. Estava confirmant, perquè com que l'Atlètic Lleida enguany juga contra el Barça Atlètic, el Barça Atlètic va venir al camp d'esports a finals d'octubre de l'any passat i, evidentment, Xavi Espar va ser titular al camp d'esports. Aquest va començar de mig centre, o sigui, de mig volant, bueno, mig camp, i ha acabat de lateral dret. Però, bueno, és un noi jove i s'entenen molt bé també amb el Pau Covarsí, perquè han jugat molt temps junts. Per tant, vull dir, pot ser una bona alternativa, si no al 100% sí que a un lateral dret. Després ja n'he dit 4, no, em sembla? Sí. I el Pedri va fer el que va poder dintre de les seves possibilitats. Sensació, Josep, de que tenim un Barça físicament cansat? Sí, molt, molt cansat. Molt cansat. També, això ho tenia apuntat també, molt cansat perquè jo no sé si és perquè hi ha moltes lesions, que també pot influir, no hi ha massa rotacions, no en pot fer massa, la veritat. I aquí crec que aquí és on hi ha el problema. Exacte. Ara es parla molt que si el preparador físic, un tal Tous, no es diu? O així? Crec que sí. Me sembla que es diu Tous, que ara no és tan bo. Si l'any passat era molt bo, aquest any no pot ser dolent. A veure, el que passa que potser l'exigència dels partits i les lesions fan que el Barça doni aquesta sensació de que físicament no està bé. Jo vull pensar que són les lesions, a pesar que el Flick se queixa. Se queixa, però bueno, no sé ben bé, s'ha d'interpretar ben bé el que ell vol dir. Jo també tinc la sensació, Josep, de que està tenint un problema enguany Flick, que és que no té massa recursos a la banqueta. No, és que si lesionem ara mateix té... O hi ha d'altres jugadors que no estan al nivell que haurien d'estar. Aquesta és la paraula exacta. Hi ha jugadors que l'any passat estaven amb un nivell superior que quan sortien ells o entraven nosaltres i sortien ells després, se notava la diferència. Ara no. Ara, quan surt un jugador, no cal dir noms, no cal dir noms, bueno, sí, en diré un, per dir alguna cosa, no? El Rafinha que l'any passat va estar bé al 100%, aquest any no està al 100%. I, ojo, i el Rafinha és per mi, a pesar que al seu moment el vaig criticar bastant, és un jugador molt vàlid pel Barça. El Ferran Torres està a 0, -0. Lo Lewandowski, a 0, -0. El propi Dani Olmo, per exemple. El propi Dani Olmo. El Fermín té alts i baixos. Vull dir... Rashford no ha tingut regularitat, Ronnie Bardagí no ha tingut regularitat... No. I el Rashford i jo se pensen que volen pagar la clàusula, jo la veritat no la pagaria, però bueno, jo no sóc tècnic del Barça i això ja en parlarem al seu moment.
Evidentment. Però sí que dona aquesta sensació, però també vaig sentir aquest dia amb un periodista, no sé si periodista o col·laborador, però és igual, que deia que el Barça ara, fins al maig, té un sistema d'entreno. A partir d'ara del març canvien per arribar bé al final de temporada. Potser ara és quan arriba al moment més baix i després va pujant. També suposo que aniran recuperant. Aquest matí, no sé si ho has llegit tu, has llegit que el Gavi possiblement diumenge no és que jugui, sinó que li donguin l'alta mèdica. Bueno. No vol dir que jugui, perquè anirà a poc, evidentment. Però és una altra peça dins de la rotació. Exacte, és una altra peça que pot jugar 15-20 minuts, com Pedri, feia el Bernal. Perquè Pedri descanse, perquè De Jong quan pugui descansi, perquè Fermín, Dani Olmo, etc. I Bernal, que també va sortir fos, l'Araujo va sortir fos, vull dir, van acabar fosos a més no poder. També és veritat, i crec que n'és un exemple el partit d'aquest dimarts i el Newcastle, que a nivell físic, a dia d'avui, i també ja dels últims anys, el futbol anglès està per damunt del futbol espanyol. A nivell físic, perquè després el Newcastle, jugadors de davant, es veia que a nivell qualitat és el que els hi faltava. Però a nivell potència físic, ràpids, tot això, van ser superiors. Un equip que tampoc és que estiguem parlant, sí que amb la nova propietat és un equip important, però estem parlant d'un Newcastle que està a mitja taula de la Premier League. Sí, és el més ric del món, aquest equip. En teoria, per la propietat que té. Ara el que dius tu, fa bé que m'ho recordis perquè jo també ho tenia apuntat. El Newcastle va fer un gran partit, però molt poc efectius. Sí, és clar. Si no anirien 12 a la Premier League. Exacte, haurien anat 4-5-0, com ho dia l'Atlètic de Madrid. Van tirar 16 vegades a porta i només 4 entre els tres pals. Per això et dic que el Joan García només va fer una parada de mèrit. I per això quan el Barça el van emparellar amb el Newcastle vam dir s'ha tingut sort. Exacte. I el Barça va tirar 9 xuts a porta i només hi va fer 2 entre els tres pals. Un era el penal. Amb això, a veure, els equips anglesos físicament són millors que A dia d'avui, sí. Avui dia d'avui són millors que els equips espanyols. Els equips espanyols, això ho vaig sentir també ahir a la nit, que juguen més tècnicament. O sigui, són més tècnics que físics. I crec que aquí, que ara podem, si vols, enllaçar en el partit de tornada del proper dimecres, que se parla ja de que segurament seran 62.000 persones ja al camp. Ja donaran aquesta llicència... Sí, potser també el dia de Sevilla, però uns diuen que sí, els altres diuen que no, ja ho veurem. Ahir vaig sentir a la nit que sí que deien que sí. Però bueno, al seu moment ja ho veurem. Amb 62.000 persones, el Barça pot guanyar ha de guanyar el Newcastle. A 6:45, A 6:45, estarà oberta la penya, evidentment, pot guanyar el Newcastle, perquè també els equips anglesos, a fora de casa, baixen molt de nivell. Per què? Perquè tenen una afició que crida, anime, i això us dona un plus més de cara als altres equips, i sobretot els equips espanyols. Absolutament. I, per tant, penso que el dimecres que ve, passarem l'eliminatòria i segurament ens tornarem a trobar amb l'Atlètic de Madrid. Però això al seu moment ja ho parlarem dijous que ve, a veure en què ens trobem. Així mateix, primer s'ha d'enllestir l'eliminatòria el dimecres. Primer d'enllestir el dimecres i després ja veurem en què ens toca. Canviem de competicions, anem a la Lliga. Josep, deies el dijous de la setmana passada, depenent del que passi el divendres a la nit entre el Celta i el Madrid, doncs s'haurà de tenir més obligació de guanyar o no a Sant Mamés, feina feta d'uns i dels altres, una setmana més. Però feina feta, el Madrid, com sempre, i el Barça també va ser un Madrid, per dir alguna cosa, no? Va ser un Madrid, va ser jugar un partit molt fluix, també físicament, també el Bilbao va ser superior al Barça, però també, igual que el Newcastle, no van ser efectius. Aquí sí que va parar 3 o 4 parades de mèrit el Joan García. Aquí sí, més que el dia del Newcastle. Però el Barça va saber
trampejar i aguantar el resultat, com aquest dia, com el passat dimarts, i va fer un gol estratosfèric de Lamine Yamal. Un altre gol. Porta dos partits fent de Messi. Ara que està de moda el Messi, fent de Messi. Què vol dir això? Què vull dir amb això? Que pràcticament no fa res en tot el partit, però fa el gol. El Messi ho feia igual. Hi havia partits que no es veia, ara això sí, feia el gol i ja està, 3 punts i cap a casa. Que és, en aquest cas, que va anar cap a l'Anglaterra. Però va ser així. Va sortir el Pedri 45 minuts, va tornar a jugar molt bé i el Bernal també va jugar molt bé. La veritat és que després ho van pagar el dia del... Estan cansats, sí. Tenen un desgast físic important. L'arbitratge, t'he de dir que fatal. Fatal. Va permissiu, no amb cap jugada controvertida, sinó amb la manera que va tindre de sancionar les faltes. El Bilbao se'n va passar tot el partit pegant i l'àrbit no va dir ni hola, no va treure va treure molt poques targetes, vull dir. Bueno, va ser el criteri que va tenir l'àrbitre. Però l'important és que el Barça va guanyar, va acabar en la porteria a 0, i això és el més important. I si acabes la porteria a 0, tens més d'un mig partit guanyat. I aquest cap de setmana, més del mateix. Aquest cap de setmana, més del mateix. Aquest cap de setmana, a les 4:15 de la tarda, el diumenge a les 4:15 de la tarda, més del mateix. No cal dir res més. Sabrem també el resultat del Madrid, perquè juga el dissabte, si no m'equivoco, ara t'ho confirmaré. A les 9 de la nit, sí, no, amb l'Elx, juga contra l'Elx a les 9 de la nit i... Sí senyor, el dia 14 a les 9 de la nit Madrid-Elche. Sí, i a veure, en teoria és un partit fàcil, però clar, estem pensant el mateix que vam pensar el dia de Bilbao i d'on venim i què mos espera. Això què vol dir? Que potser m'ho preguntaràs tu. S'ha de fer rotacions? Jo ho tinc claríssim. És que no pot fer. Jo tinc claríssim que d'alguna manera n'ha de fer. Sí, però qui? Com sigui, però n'ha de fer. Vale. Et diré més. Sí. Et diré més. I exagero. Tomi Marquès titular. I a descansar tots els del mig del camp. Per exemple, estic exagerant i estic anant-me'n a l'extrem. Però jo faria les màximes rotacions possibles. Vale. És a dir, sacrificaria, o entre comillos, sacrificaria el partit de Sevilla per arribar en bones condicions al de dimecres. Sí. Home, jo això t'ho compro, com se diu ara, no? La veritat és que t'ho compro. Jo saps que prefereixo primer la Lliga, però també és important passar a la Champions. Per tant, sí que si sapiguéssim, o millor dit, si sabem que, com que ja ho sabrem, el resultat del Madrid... El Madrid, la victòria d'ahir jo crec que li ha donat un impuls... No me l'esperava, sincerament. Li ha donat un impuls que jo crec no me l'esperava. Mira, el Sevilla no és el Sevilla d'abans. No, de fa molt de temps ja. Sí, fa un parell d'anys. U3 que ara és l'Obetis, l'equip de Sevilla, i va a 6 punts del descens. Va a 14, si no m'equivoco. Sí. 14 a 6 punts de... 31 punts del Sevilla, 25 el Mallorca, que és qui marca el descens. Exacte. I de partits de fora de casa n'ha jugat 13, n'ha guanyat 4, n'ha empatat 3 i n'ha perdut 6. A veure, li han fet 22 gols. O sigui que és un equip que es pot guanyar. Sí. Ho s'hauria de guanyar. Amb tots els titulars, bueno, ja veuríem. I jo crec, com tu dius, que el Barça té jugadors per poder guanyar el Sevilla i, si no, sacrificar, com tu dius, el resultat. Jo prioritzaria en aquest cas la Lliga, la Lliga de la Champions, a més de la Lliga. Però, tot i amb això, el Barça ha de guanyar i guanyarà. És a dir, per mi, Rashford, Casadors, Roni, han de ser titulars. Sí. Han de ser titulars i veure què passen. Han de ser titulars. Jo tinc aquesta sensació, potser segur que algú que ens escolta diu 11 titular i a seguir, i el dimecres 11 titular. Però és que a mi dimarts vaig veure un Barça cansat. Sí, molt cansat. El vaig veure fatigat. Molt.
molt, perquè tothom diu el mateix. S'han encès les alarmes però molt grans. I el Hansi Flick a l'acabar el partit també ho va dir. Perdona que talla, i veient com està l'equip, de la fàtiga o del desgast a un trencament muscular... Hi ha un punt. La veritat és molt poc el marge. La veritat és que vas perquè veure... jo quan vaig veure el Marc Bernal assentat al terra vaig pensar, ja ho tenim. Vale, i així que, exacte. I l'Araujo, també. Que sí, no vaig patir tant. Bueno, d'acord, perquè hi ha l'Eric, no? Però amb Marc Bernal vaig pensar... Sí, però l'Eric Garcia també està... no lesionat, però és dubte. De fet, no li van deixar tocar ni pilota durant l'escalfament. Li van dir, aquí tranquil. Per tant, vull dir, tampoc té massa Eric Garcia, diumenge no ha de ser titular. No. Per exemple. I aquest, i com tu dius, hi ha jugadors del Barça Atlètic o Barça B que poden suplir, perquè el Sevilla tampoc té cap meravella. O sigui, l'únic jugador més que fa més gols és un Talako Adams de Nigèria. I prou, no és un equip punter. No, en absolut. Deixem de banda aquesta agenda del Barça. Josep, avui a les 9 tenim partit de Copa de la Reina, derbi català. Sí, llàstima perquè és un derbi català, el Barça superior, evidentment. Al Badalona. Al Badalona, juguen al camp del Llevant Badalona. És una llàstima perquè amb això sí que assegura un equip català a la final, que ja estava segur, ja hi comptàvem, que era el Barça, i ara pues, un dels dos s'ha de quedar. En aquest cas estic convençut que es quedarà el Badalona, que també ha fet una bona campanya, ha arribat a semifinals, però... Amb nova propietat, a més, al Badalona, crec que hi ha nova propietat. Ben bé jo no sabria dir. Jo tampoc sé com va la qüestió, però... es diu un altre nom, no es diu ben bé Badalona, però... Sí, a més veurem com segueixen les properes setmanes. Però a veure, és una llàstima això, perquè aquest derbi català no dona opció a que hi hagi un derbi català a la final. No. Però bueno, és el que hi ha i no se pot fer res més. El Barça, evidentment, té totes les de guanyar i a més juguen el primer partit al seu camp. Així és. L'altre semifinal, Tenerife Atlético de Madrid. Ahir va guanyar el de Madrid 1-0. 1-0, no? Així és, 1-0. La setmana vinent, tant el dimarts com el dimecres, hi ha la tornada... Sí que per cert la final se fa a Tenerife. A Tenerife es juga la final de la Copa de la Reina enguany? Doncs a Tenerife la final. Me sembla que sí, ara t'ho he dit de memòria, però me sembla que sí. Doncs acabem aquesta secció fent una miqueta de prèvia, evidentment amb el tom el que ho hem anat seguint les últimes setmanes, però aquest diumenge, ara ja sí, és dia de qui pugui anar a votar, 50-50, en el sentit de que només hi ha dues opcions. Joan Laporta, Víctor Font, en una setmana a més amb el cara a cara a RAC1, amb les declaracions de Xavi Hernández. Bé, setmana prèvia d'eleccions. Sí, una setmana calenta d'eleccions. I com tu dius, amb totes les declaracions, que no vull entrar a matisar-les. No cal. La veritat no, perquè donaria la meva opinió i aquí jo estic com a penya barcelonista i com a penya barcelonista estem oberts a tots els candidats i donant suport a tots els candidats. Com a jo particular, ja ho vaig dir l'altre dia, tinc la meva opinió, que ja al seu moment ja la dic allí n'he de dir. En quant al diumenge, sí, a la Lleida es podrà votar. A la delegació de Lleida de la Federació Catalana de Futbol, eh? Sí, que està al carrer exactament, jo no ho sé. Ara dic la direcció. Però amb la particularitat de que si estàs a Tarragona, a Girona, a Andorra i, evidentment, al Camp Nou, se podrà votar allí en sigui dels 4 o 5 seus que hi ha per votar. A Lleida, carrer Riu Besòs 8. És on està la delegació a Lleida de la Federació Catalana de Futbol, a la zona del Ramon Farrús, aquella zona d'allà. Pues jo no hi he estat mai a l'enquesta nova i eixiré el diumenge, aniré a votar i entre altres coses farem una intervenció, però que aquesta no cal dir-la. Després, ja he dit abans que poden anar a qualsevol seu, Girona, Tarragona, Lleida i Andorra. Si s'està veient el partit del Barça, es pot votar un de Lleida, pot votar a Barcelona. Exacte. Per exemple, o a Andorra, o a Girona, o viceversa. O allí en vulgui. Pot votar allí en vulgui.
En aquest cas, hi ha, com tu has dit abans, un 50-50. Feia 26 anys que no es produïa un 50, o sigui, només dos. Sempre hi havia hagut més de dues opcions, Sempre hi havia hagut més, inclús la vegada que em sembla que em va haver 4 o 5. Déu-n'hi-do. Sí. En aquest cas només hi ha 2. Amb això potser beneficia una mica al Joan Laporta. Bueno, jo no ho tinc tan clar. Però bueno, potser sí. Bueno. Perquè, clar, només hi ha 2. Han de decidir, vols dir que han de decidir o un o l'altre, no? Exacte. Ja t'entenc per on vas. Aquí es tracta de que, ara faré una mica de, potser d'opinió. Opinió molt particular, no molt particular, vull dir molt al 50/50. Hi ha 2 models. No diré quin s'ha de triar. Hi ha 2 models molt definits de campanya. Els 2 s'han promocionat o s'han fet la campanya amb 2 models completament diferents. Sí. Un és el model continuista de Laporta, presidencialista, que li ha anat molt bé aquests 5 anys, esportivament, econòmicament i socialment, per mi, no tant, però bueno, aquí deixem-ho aquí, per mi no tant, no gens, i en quant després hi ha l'altre... De Víctor Font. Víctor Font, que és un model més nou, un canvi que es diu en política i en molts casos, un canvi, un model no tan presidencialista, un model que vol més transversal, que es diu també, aquesta paraula que s'utilitza ara, amb diferents àrees. Aquí, falta veure, clar, aquí, tot el que parla el Víctor Font, que per mi està molt bé, s'ha de pensar què passarà. El de més, parlo de la part esportiva. Sí. El de més, esportivament, ja ha passat. I, per tant, ha passat i ha sigut bo. No cal amagar-ho. Jo no vull amagar res. No es pot amagar obvietats. Exacte. La Porta ha fet una cosa molt bona, que és pitjar el Flick. S'ha trobat una herència de jugadors molt bona i el Javi ja va començar. Ja va començar el Koeman, va continuar el Javi i l'acabat el Summun, el Hansi Flick. En quant a l'altre, en quant a la part social i a la part econòmica, el Víctor Font, per mi, sembla que tingui una altra forma de fer les coses, que per mi, dic, per Josep Vigatà, soci, són, per mi, millors. Ara bé, la gent els socis han de votar el que creguin convenient, o continuar amb anys anteriors, o seguir, o continuar amb el que ja coneixem, que és Joan Laporta. O bé amb Víctor Font, que és un canvi. Ràpidament, perquè estem fora de temps. Sí, fora de temps. Doncs deixa'm dir que aquest canvi fa 23 anys que Laporta continuen amb aquesta gent. Van començar Laporta amb Rossell, Bertomeu i Rossell, Bertomeu, Laporta. Fa el 2003. 23 anys després, els 3 únics presidents que hi ha hagut han sigut per aquest ordre. Laporta, Rossell, Bertomeu. Millor dit, entre mi i després Laporta. O sigui, què vol dir? Que potser és hora que hi hagi un canvi. De les 9 del matí a les 9 de la nit, que abans ho parlàvem amb el Jordi, t'ho confirmo, de 9 a 9. Sí, vale, que jo no sabia ben bé, ho anava a dir, però com que no ho tenia clar... Veig una pàgina web oficial del Barça de 9 a 9. De 9 a 9. Jo abans ho parlàvem a les 9, és a les 9. President, per acabar, aquest diumenge partit, dimecres partit, els 2 a la Penya, amb la falqueta de sempre tanquem. Vale, doncs sí, aquests 2 partits, com tu dius, tu has dit els horaris, i es poden veure al local social de la Penya Barcelonista de Lleida, que tenim al Dell del restaurant El Galeó, carrer Ensenyament Claver 17. Us esperem. Necessitem tot el diumenge i el dimecres. Des d'aquí Lleida, donar una espenta, i sobretot els socis que m'escolteu, no a votar, el que vulgueu, però no a votar. Absolutament. President, fins la setmana vinent. Adéu-siau. El temps afegit, de 6 a 7 de la tarda, a 1 Lleida Ràdio, amb Sergi Guiu.